Com ens hauria agradat aquestes imatges, però amb les jugadores del CAC 7 Balomanora, i sigui com sigui, no es va aconseguir el títol, però vaja, la imatge que es va donar en aquesta Copa de la Reina a Màlaga va ser realment de 10, al igual que l'equip cadet, el CAC 7 Balomanora cadet, que es va acabar emportant la minicopa. Les jugadores granollerines van fer un torneig espectacular i s'han alçat amb el títol de la minicopa en derrotar a la final l'Atlético Ferreteria Industrial Carrús Balomano Elche per 33-20. En un partit espectacular de les granollerines, 10 gols de Laura Rabassa, 5 gols de Desiree Sánchez o 5 també de Martina López, més el 6 que va marcar la Naya López. Un autèntic partidàs del CAC 7 Balomano Granollers que es va fer, com dèiem, amb el títol de campiones d'aquesta minicopa. Hacía 7 años que no pasaba eso, bueno, o más, y bueno, tenemos mucha felicidad. Gracias.